ficar ahí apareixerà a la web, si està per ahí flors, bueno, fiquem ahí, vale, ahí està, li dona i publiquem. Entonces ara ja un camí ens refresqui la pàgina, el Facebook, i apareixerà com a l'última notícia que hem enllaçat. Així, aquí costa un poquet. Vale, pues ya está ahí. Hacer eso y tal. Si lo tenemos así, pues accedimos a la noticia directamente. Si volem ficar algún comentari, pues així poden comentar o poden donar-li un me gusta. Poden fer ahí lo que vulgui. El mateix procés seria per a Twitter. És copiar el mateix enllaç. Com Twitter no ens fica el titular directament de l'enllaç, l'hem d'escriure nosaltres, en aquest cas.